Bona tarda, sóc la Júlia Núñez, presidenta de l'Associació Sant Feliu Lightings, i em complau poder llegir-vos aquest petit discurs que us volem transmetre des de l'associació amb motiu de la inauguració del Centre del Rendiment de la nostra ciutat. És una sort tenir un ajuntament que ens escolta, ens anima i ens orienta de tantes maneres, però mai ens havíem pogut imaginar que aconseguiríem un espai com aquest. Tot això està sent una realitat gràcies a Sant Feliu Innova i Giron Esports. La seva dedicació i esforç sembla no esgotar-se mai i des d'aquí els volem transmetre tot el nostre suport i ànim. Ja saben que poden comptar amb nosaltres per qualsevol cosa i que seguirem treballant per fer més gran el sector que ens apassiona. Encara recordo els inicis de Lightings. Vam començar temptejant els gamers de Sant Feliu, amb un petit esdeveniment de videojocs al casal de joves i a la ciutat hi vam veure futur. Un futur que no té res a veure amb el que som avui en dia. Érem complets inexperts, no teníem contactes i ens llançàvem a la piscina contínuament esperant que hi hagués aigua. Amb el temps hem anat aconseguint millors jugadors, aprenent a gestionar projectes més ambiciosos i, en definitiva, capficant-nos de ple en el món dels esports. Una de les coses de les quals estem més orgullosos és haver posat en comú joves del Baix Llobregat que no es coneixien de res i que fins aleshores no havien trobat un racó on compartir la seva afició pels esports i els videojocs en general. El CAR, en aquest sentit, es convertirà en l'eix d'aquest moviment que vam iniciar a la ciutat ja fa uns anys. SF Lightings, des del seu naixement, ha organitzat diferents esdeveniments entorn al món dels esports. Vam començar amb trobades més petites i amb tornejos pilots. A poc a poc hem anat creixent i reinventant-nos creant esdeveniments com la Sant Feliu Gaming Party o el Sant Feliu Open. Esdeveniments que van tenir força impacte entre els joves del poble i que només acabar-los ja ens preguntàvem quan seria el següent. Poder crear des de zero activitats i tornejos pensats pels gamers de Sant Feliu ens fa molt feliços i de ben segur que aquest espai ens permetrà ampliar encara més els nostres horitzons. Arrel de la Covid vam aprendre que la nostra feina, la feina de les persones que estimem els esports, no pot parar mai. Que la gent estava esperant competicions d'esports en les quals poder participar. Que volíem passar-s'ho bé veient els nostres tornejos en streaming. I que a nosaltres mateixos res ens feia sentir millor que proposar esdeveniments i que el rebessin en tan bona acollida. És inqüestionable que els videojocs són un fenomen sociocultural massiu que pren un espai important en l'oci i l'educació a nivell global. És per això que mitjançant els esports també pretenem afavorir l'entrenament i el desenvolupament de certes competències transversals educatives i l'adquisició de valors i conductes ètiques. En aquesta línia, sempre hem fomentat una visió dels videojocs saludable, educativa i responsable. Des de fa un parell d'anys hem tingut l'oportunitat d'oferir tallers educatius a les escoles, on donem a conèixer les llums i les ombres del món dels videojocs. Uns tallers on posem en comú, juntament amb els joves, totes les coses bones que els videojocs ens brinden. I alhora, ens aconsellem i parlem sobre com disminuir o evitar els efectes adversos que poden comportar els videojocs si no se'n fa un bon ús. Estem molt agraïts per tot el que s'està fent a la nostra ciutat pels esports. Muntar un espai com aquest no és gens fàcil, tant de bo haguéssim tingut un lloc com aquest en els nostres començaments, tot i que disposàvem del casal de jove, el centre cívic de Majuí i la Torre del Roser. És cert que no eren zones gaming, per tant, ara podrem gaudir d'un espai on desenvolupar la nostra activitat de manera més òptima. Pel que fa al nostre projecte esportiu, confiem en que amb el CAR de Giron Esports puguem arribar a la nostra millor forma i puguem afrontar amb força tots els reptes que vinguin. Ja sigui arribar de nou a tercera divisió nacional o posar a Sant Feliu a l'escena competitiva, aquesta vegada amb una forta infraestructura darrere. Desitgem de veritat que el CAR tingui molt d'èxit. Tenim moltes ganes de jugar des d'aquestes instal·lacions i esperem que cada vegada siguin més els equips i jugadors que utilitzin aquest equipament. Tant de bo generin aquí noves sinergies i es continuï creient en els esports tant com els entenem nosaltres. Res no ens fa tan feliços com a associació que forma part d'iniciatives com aquesta i créixer fent coses originals per Sant Feliu de Llobregat. Junts farem de Sant Feliu la capital dels esports. Moltes gràcies a tots i totes i a gaudir del centre.